pels porticons de l'univers. I aboquem-nos al mar amb la barqueta del pescador que té per guia el cel, que clogui els ulls el dia que s'aferra a l'ordre ja establert. Vindrà primer la vida en la foscor i just després la lluna més propera i ens parlarà, però no ho dirà tot, perquè la ruta encara ens és secreta i hem de reinventar el món. En bancs que no seran enlloc, farem servir colors amb nous matisos, tindrem per tela el sol de quan s'ha post, i així escoltar atents l'oracle ambigu de bruixes i bruixots. Res no serà com ens havien dit, arriscant-nos el risc de sense xarxa. L'interrogant ens farà seguir el fil, les respostes seran fora de mapa i no ens caldrà permís.